Allí no hi havia ni màquines, ni carros, ni res. Tot a base de càrrega i braços. La volida, la carretera, com tothom d'arreu. Tan tontos no en som, en aquesta casa. Aleshores, tu què diries? Llavors també encara era més problema viure allí. Sense carretera, sense telèfon. Què passa? La vida allà és molt dura, psicològicament i físicament. És molt dura. Tens que anar a comprar qualsevol cosa, l'has de pujar a l'esquena. Tens que anar a treballar, surts de nit. Baixa tota la nevada, baixa pels prats, treu el cotxe de sota la neu, treballa, torna, tens animals, tens que pujar a l'esquena des de la bombona de butano, el blat de moro pels animals o el menjar que li donis. Clar, això és una vida molt dura. I jo vaig quedar allà, jo volia viure allà de totes. És un poble maquíssim, es mereix continuar la vida